el moment que ells fossin els protagonistes també de part d'aquesta festa. Ells sempre ho són, protagonistes de la festa, perquè les Jeremies són el començament de les festes, quan ja sents aquell renou, aquell so pels carrers, quan ets a Cateva i sents les Jeremies que van es passa carrer, ja és aquell rum-rum de festa i de sarau i de trobar amics i de veure gent i d'alegria. O sigui que enguany van trobar que ja per fer-ho un poc més redó, convidem els Jeremies i ja fèiem una festa redona perfecta, un pregó perfecte. Els Jeremies són, bé, ja els coneixeu tots, amb article d'Era Sánchez, fill d'Antoni Cladera Xà i d'en Amparo Sánchez, i en Miquel Perelló Mir, fill de Miquel Perelló Canta i en Joana Mir, de Campanet. Són veïnat de Búzia, tots els coneixem, però la presentació no la faré jo després, no us la pots fer una mica també de presentació d'ells. Jo vos presentaré l'acte, veja, això és pregó, i farem una petita reflexió de l'obra, que sempre és important. Primer de tot, donant la benvinguda, ara ja me la deixava, en les bales, regidors, amics, socis, sobretot, veïnats, els que heu vengut d'escoltar aquest pregó que m'ho faran les Jeremies. I ja ara, un poquet tirant cap a l'obra, que també som els que hi organitzem juntament amb l'Ajuntament aquest acte. L'Obra Cultural de León guany fa 60 anys, que fa, durant aquest any ha fet un seguit d'activitats, totes relacionades sempre amb la llengua i la cultura. I una de les fites que s'havia marcat i que, bueno, que és important és el tema dels socis. Clar, l'Obra és una entitat que viu, bueno, se nodreix dels socis que té, com totes les entitats i totes les associacions. Però clar, a Búzia també és un dels punts que mos falta. Som els que som i som els que fa molt de temps som socis de l'Obra. Vull dir, som un grup que fem coses, que fem activitats, que tenim corolles, però bueno, hi ha poca gent que després s'interessi o que s'acosti a nosaltres, no vull dir que no n'hi hagi, però que mos agradaria que n'hi hagués més. I a una de les reunions que vam tenir de l'Obra eren dels temes que a totes les associacions les passava quasi tot, o a totes les agrupacions del poble les passava el mateix. I sí que han fet una campanya forta, bueno, una campanya forta no, un recordatori o una manera de que la gent se faci soci. Tenim actualment la gent de soci de moltes associacions, d'ONGs, de plataformes, i també ser soci de l'Obra és interessant, perquè de fet és una de les entitats que vetlla per la cultura de Mallorca, per la nostra llengua, la nostra cultura, el nostre país, que si no ho feim nosaltres, com ja sempre, com, no vendrà ningú a fer-ho, vull dir, que si nosaltres no tenim cura de que el català estigui per tot, que estigui a les botigues, que estigui a rètols, que estigui a la tele, que estigui a la ràdio, independentment d'altres llengües, però que ets la nostra, que ets la que estimam, que ets la que vivim, que ets la que somiam, que ets la que pensam, que si no ho feim nosaltres, no vendrà ningú a fer-ho. I com més siguem, clar, més gros ho farem, més força tindrà i més repercussió i menys pena passarem de que després sigui reconeguda o no sigui ben reconeguda o no tinguem els problemes que hi ha actualment de metges, professors, bé, ja el segon topar una porta número 2, que sempre són relacionats després en el fons amb la llengua. Si fóssim més forts i féssim més força, tots aquests problemes hi serien, però minvarien. O sigui que vos convido, en els que no sou socis de l'Obra, nosaltres demà estirem a la fira, tindrem una paradeta, hi haurà informació i res, és demanar, mos podeu demanar a nosaltres a l'agrupació, i res, és una quota anual, petita, i fem una bona, més que res, és una bona tasca. Ja no només per Búzia, sinó en global de l'Obra Cultural gros. Llavors també deim que els joves que passant pena, perquè els joves tot el dia estan connectats, com que no tenen molt d'interès en la llengua i en la cultura, i que les xarxes socials tenen molta força, i enguany hem d'estar molt contents, i sobretot aquest cap de setmana, perquè Joves per la Llengua, que és una agrupació també que pertany a l'Obra, fan la Campa Llengua, un acte que fa 11 anys que no se feia, s'ha tornat a posar en marxa, i se fa a la Pobla, just, i serà un cap de setmana on se viurà tot en català. Jocs en català, ball de vot en català, jocs de taula,
exposicions, xerrades, activitats... bé, sabeu que fins i tot per anar a dormir hi ha un concert multitudinari al vespre, però que això també és una força que dona, que moltes vegades deim que notem els joves que no s'interessen per res. Bueno, serà un exemple de que hi ha gent que sí que se mobilitza, que sí creu en el català, que sí creu en el país, en la cultura, i que fa feina per això. I jo crec que podem estar, jo, la veritat que estic molt contenta, perquè és una manera de visualitzar i de que no només siguin després sempre els actes que fa l'obra, un teatre, una xerrada, un... No, vull dir, joves que estiran tot un cap de setmana a la Pobla, acampats i amb un munt d'activitats, i tot en català, que serà, crec que molt interessant. I res més, ja només dono moltes gràcies en nom de l'obra, i demà fira, diumenge es dinar de jai, que ho diguem tots d'aquest cap de setmana, esperen que estiguis... mos ha permetit que diumenge per mi dono un poquet de... però crec que no. I res més, ja només vos deixo en Úrsula, que farà la presentació dels pregoners, i després ja gaudir d'aquest pregó en aquell lloc màgic que es saca. Molt bé, gràcies a tots. Un any més, encetàvem les festes de Jai amb el pregó. Moltes gràcies a tots i a totes per ser aquí amb nosaltres, en aquest acte tan esperat, en aquest lloc tan simbòlic que és Daca. Generalment, fes les presentacions en Tomeu de Sant Pons, el nostre presentador de rigor, però enguany m'ha tocat fer la presentació a mi i me fa una il·lusionada. No només pels llaços familiars que m'uneixen amb en Miquel i el vincle d'amistat que tenc amb en Martí, sinó perquè formen una colla que admir des de ben petita. Els admir per diferents motius, perquè tenen el privilegi d'obrir les festes de Jai i les de Sant Pere, pel compromís amb el poble que els ha duit a no faltar cap any si no ha estat per motius de força major. I els admir a més perquè saben manejar un instrument que sols de sentir-lo m'accelera el cor. Qui no reconeix en el so de la xeremia i el fobiol, la bauxa, la festa, l'alegria, el ball, les ganes de compartir amb els amics i el veïnat de Buja. Tot un esplet de sentiments i d'emocions. La xeremia és de Buja. Així és coneguda la colla Rau de Mallorca. En Miquel i en Martí, com ja han dit, són els encarregats d'obrir les festes de Jai. Abans del pregó ja toquen per donar la benvinguda als assistents i de vegades fins i tot les han tancades. Recorda que va ser festa de Jai, el dia de Jai a Can Rector, amb ells dos tocant i nosaltres seguint-los improvisadament ballant qualque jota o bolero. En Miquel és un dels Miquels Canta de la família, és fill de na Joana Mir, de Campanet, i d'en Joan Canta, i de Miquel Canta, i és també net del glosador Miquel Canta. En Miquel va néixer el 1982 i és d'arrels bujarrones i campaneteres, però en residència a la Pobla. Allà s'hi troba còmode perquè hi té molt d'amics, va estudiar-hi a l'institut, tot i que pensa que no hi ha millor lloc que Buja, ho sabem, Miquelet. Treballa a Correus i fa el doctorat sobre filosofia de la història, concretament sobre el concepte d'història universal. També és poeta, ha publicat dos llibres de poesia i un assaig filosòfic i és membre de l'Aula Poètica d'ACA. Toca les xeremies des dels 14 anys, però no faran cap spoiler, perquè després ens contarà d'on li va venir aquesta corolla. En Martí el coneixem per ser de Can Amparo, en Martí de n'Amparo, ja que sa mare va ser la primera Amparo de Buja. Son pare fou Antoni Xà de n'Amparo. Va néixer el 1972 a Buja i ha estat sempre molt vinculat a l'obra cultural, fent de professor de ball de bot i organitzant les festes de Jai, tot un pilar de l'obra des de ben jovenet. Va estudiar a l'Escola Industrial d'Inca un grau superior d'automoció, sector en el qual s'ha dedicat molt d'anys com a mecànic i conductor de camions i d'autobusos. Des de fa dos anys, però, va fer un gir a la seva vida professional dins el món de la docència i ho va fer per la porta gran. Després d'una substitució de 3 setmanes, va aprovar les oposicions i ara té una plaça itinerant entre Manacor i Inca de professor a la formació professional d'automoció. De ben petit, va començar a escoltar música popular mallorquina a la cotxeria de casa seva,
ja que l'Obra Cultural els divendres hi feia classes de ball de bot. I des dels 15 anys va començar a tocar les xeremies de Campanet amb l'amo Antoni Blanc. En aquesta edició de la fira i de la festa de Jaidó, els xeremies de Buja faran el que fan sempre, ser-ne uns dels protagonistes i acompanyar-nos amb el so de la cornamusa de Mallorca. Enguany, però, tindran una mica més de feina, ja que més faran el pregó. És el seu moment, escoltant-los pregonar. Bon vespre. Nosaltres som en Martí Cuidera Sánchez i Miquel Cantó. Si sou aquí, espero que... Ara sí. Si sou aquí... Escolteu. Ara sí. Me senteu ara? Sí? Vinga. Si sou aquí és perquè supos que mos coneixeu, ja que som la colla de xeremies de Buja. Enguany m'han convidat a vespregó. La veritat, jo no sé si és que això de domet sonar no us hi basta, o si que no havien, o si no havien trobat ningú més perquè ho fes. Bé, la qüestió, que som aquí i ja està. De totes maneres, anem acabat el pregó, o el que vos volem contar, poden seguir la festa aquí o en el bar, no hi ha cap problema. De moment, nosaltres som la colla de xeremies oficials de Buja. Però també n'hi ha d'extraoficials. Hi ha en Bernadí Mangual, que ara no sé per on és, en José Navarro, que no sé si ha vengut, en Felip Rabassa, que sí que m'acosta que és per aquí, i després tenim l'esperança de que la cosa seguirà, ja que n'hi ha dos que comencen, en Toni i na Maria. Tampoc no mos allargarem molt. Per això, vos explicarem un poc de què van els instruments que sonam, vos contarem quatre detalls sobre la nostra biografia o geometria musical i farem 5 cèntims de qui eren els nostres antecessors, dels quals en tenim un instrument. Per començar, la colla de xeremies, que és la formació tradicional, està formada per dos músics i tres instruments. Una xeremies, que és el nom que rep la cornamusa mallorquina, un fabiol i un tamborí. Segons explica en Miquel Togores, xeremier il·lustre de Sineu, els xeremiets són, dins la piràmide dels músics, els segons, començant per baix. Davant nostres només hi ha els armovadors, que toquen un silbat. Cosa així. Sobre la, damunt l'origen de les xeremies, es dona per fer que les xeremies mallorquines són d'ascendència catalano-provençal i que varen arribar a Mallorca amb els joglars a la cort poc després de la conquesta catalano-aragonesa, després del 1229. Cal tenir en compte que els joglars provençals, el manco en el començament, combinaven la tasca de músic amb la de mercenari i s'allistaven a les campanyes militars. Convé, al respecte, fer un parell de puntualitzacions. Primera,
L'instrument que avui sonam a Mallorca, les xeremies, que tot teniu a dins el cap, no és un, és un instrument d'origen napolità, del segle XVIII. Segon, la cornamusa, que va venir en la conquesta, com totes les cornamuses medievals, no tenia trompes. Què vol dir això? Estava formada per un sac i un... Estava formada per un sac o serró i en el cap hi duia un grall que era un tub melòdic, eh? Segurament de canya o de banya de cabra. Les trompes o els bordons foren un invent de renaixement. Cal tenir en compte que les cornamuses... Miquel! Mira! Cal tenir en compte que les cornamuses del sud d'Itàlia, les xeremies i el sac de gemers, presenten la mateixa morfologia, que no se repeteix en cap de les altres cornamuses conegudes. La cornamusa que teniu vosaltres, que coneixeu totes, són les xeremies, té el tub melòdic, el grai, després té el breguer on hi pengen els bordons i la trompa, i el bufador, que és per aquí bon Miquel, bé, i el serró, que tot coneixeu. No importa, que això no, ja saben com sona, és igual. Tercer. A Sant Mallorca, un lloc estratègic a la mà mediterrània, tant a l'àmbit militar com comercial, i sabent que quasi tots els indrets banyats per la mà mediterrània hi ha algun tipus de cornamusa, o un altre estrany, és estrany que no arribés fins en el segle XIII, penseu que la cornamusa més antiga que s'ha trobada és a Egipte i data d'un fa uns 3.000 anys. Sigui com sigui, per què cal tenir en compte aquesta data de la conquesta? Precisament perquè mos diu que en el segle XIII el Fabiol i les xeremies ja sonaven junts. Per què és important això? Perquè aquesta formació no es dona enlloc més, accentuant a Catalunya que li diuen mitja cobla, perquè a la cobla sencera s'hi afegeix una tarota. De fet, tradicionalment a Mallorca les xeremies no sonen mai totes soles, com si, per exemple, ho fa el Fabiol i el tamborí en el ball d'Escociers. Respecte al nom, d'on ve el nom de xeremies? Curiosament, és un nom modern que no va ser introduït fins a final del segle XIX. Abans de ser conegudes, abans eren conegudes com a cornamusa, que era el seu nom genèric, mosset, cabreta, manxa o ploranera, entre altres noms. El nom de xeremies, remet a xirimia, que era una espècie d'oboè primitiu que empraven els ministrius d'arreu d'Europa. A Catalunya se conserva avui en dia en forma de satarota. Tant les xeremies com la xirimia, com la xirimita valenciana, comparteixen etimologia amb el carmell, que fa referència a un tub de canya. De tota manera, és important destacar que aquest instrument té el nom en plural, xeremies, i no xeremia, com supòs, per desconeixement, hi ha molta gent que diu. Heu de tenir en compte que penseu que cada vegada que qualcú diu xeremia, mor un xeremia. De l'origen del Fabiol no en saben res. Fins ara ningú n'ha fet a guer. És una flauta, això sí, d'origen medieval. De totes maneres, convé que sapigueu que no és un instrument endèmic de Mallorca. Els musicòlegs i els historiadors n'han trobat nombroses mostres tant a la península Ibèrica com també a França, Holanda, Bèlgica, Portugal, Dinamarca o Gran Bretanya. Segons defensen alguns experts, en el principi, les flautes d'una sola mà tenien una disposició similar a la de l'actual Fabiol mallorquí. 5 forats situats a mitjan instrument, 3 a damunt i 2 a davall. Aviat, però, aquesta disposició se va canviar per una altra. La de 2 forats a damunt i 1 a davall, com la majoria de les flautes típiques d'Europa, que són més allargades i que funcionen per intensitat de buf, com la flauta ibicenca, el xisto basc, la flauta rociera andalusa,
la gaita xerrada a Salamanca, el Fabiol d'Escocer de Baró Martí i Basta, amo. L'agrupació de Fabiol i Tamborí és de principi del segle XIII i és un producte d'un fenomen musical que se va donar a tota Europa. El que sí que sabem és que aquesta agrupació va tenir molta popularitat, més que res perquè un sol músic podia interpretar en el mateix temps el ritme i la melodia. En la mà esquerra, la flauta. I en la mà dreta, la baqueta que percuteix el tambor. Martí, salta més, salta a dreta, salta. Això és el que vaig, sí. Té, dura. Pregunta. Per quin motiu, com has dit tu, les xeremies en el segle XVIII varen ser substituïdes i per què el Fabiol ha quedat en la mateixa forma medieval? Jo crec, Miquel, que això... Mira, escolta'm, els experts no ho han aclarit. Tu creus que tu ja ho aclarirem? Ah, vinga, segueix. Quin és l'origen de la colla de xeremies? Val, com hem dit en el principi, allò que coneixem avui com a colla de xeremies integraven tant el joc baix com el joc de ministrils. En el voltant més o manco del segle XVII, els ministrils varen passar en el servei de la catedral, d'acord amb un conveni del Gran i General Consell de Mallorca. Com això de la catedral? Sí, de la seu. Que tocaven dins la seu? No, que varen passar a formar part de l'Iglesi. Ah. En aquest moment, varen ser apartats del joc de ministrils i varen ser substituïts per l'orgue. Toca't els orgues. Un momentet. Primer de tot, mostreu-en de la catedral. I després ven José Ramón Bausà i mostreu de l'Institut de la Música Tradicional del Conservatori. Sí. Qualque cosa no va bé en aquest país. En aquest país no ha res que vaig bé, Martí. Així, els xeremiers varen continuar la seva tasca en el marge dels actes protocolaris de les autoritats civils i religioses i de l'àmbit general d'esculta, per acabar refugiades a les classes més baixes. Penseu que fins en els anys 70 del segle XX aquest instrument va estar en mans de pagesos i pastors. Vull dir, que van ser ells els que els van mantenir vius, tant per lo bo com per lo dolent. Bé, després d'aquesta part un poc teòrica, mos presentarem i explicarem un poc la nostra trajectòria com ha estat com a xeremies. Jo som en Martí Cladera Sánchez, fill d'Antoni Cladera Marc, de Can Xà, i n'Amparo Sánchez Montero. D'aquí que puja mos coneguin a tots per Antoni i en Martí de Can Amparo, perquè de Xans n'hi havia molt, però d'Amparo només n'hi havia una. Vaig néixer a Sa Pobla el 4 de juny de 1972. Bé, però només hi vaig néixer, som Bujarró. I on vaig néixer? A Sa Pobla. Sí, però on? A Cas Paraires, de vora Can Joana Balladora. La meva experiència com a xerimier va començar en els 15 anys. Me varen dur en els 15 anys a prendre aquesta tortuosa i sacrificada afició de sonar xeremies. Tortuosa per haver de sonar per les places, amb aquest sol que fa. I sacrificada per haver d'anar de bar en bar. Sí, bona gent, però jo va ser molt sacrificant haver de privar-me d'anar a jugar el truc a les 3 els dissabtes per anar a tot que m'ho torturassin d'aquella manera. Un dissabte, ma mare me digué, a les 3:30 torna cap a casa nostra que anarà a un lloc. Jo, com a persona obedient, vaig compareixer i vaig demanar, i a on anam? Anirem a Campanet i un home t'ensenyarà a tocar xeremies. Xeremies? I què és això? Allò que toquen per ser festes? Bé. L'home Antoni Blanc, no havia el meu mestre, que va ser el padrí de na Coloma. Un home de Campanet, que no sonava moltes cançons, però per fer canyetes, muntar xeremies i trempar-les era molt bo. Així com passaven set setmanes, el fet de no anar en estruc ja no era el més preocupant. El que preocupava era que no volia que arribés la propera classe de xeremies. Perquè en 15 anys ja podeu imaginar la còrpora que tenia jo i per inflat serró em pegava una panxada. Patapam! Pegava un cop aquell home ensogueado que tenia damunt el sofà. Bufa, vago! Bufa! Bufa, vago! Més que vago! I li deia a mon mare i a mon pare, aquest fill vostre és un vago, no bufa!
Rafael, així vol que hagi perill que temps per bufar, ja saps de bon moment. A poc vaig tornar com un compressor d'aire. I en dues setmanes ja quasi començava a sonar una cançó. Va bé això a la Montoni i li vaig demanar: no, pot pensar, fins que no pugui sonar un dematí no anirà bé això. Un dematí. Un dematí. A que això me vol matar. Va passar el temps i en escat de dues setmanes vengué un home a cercar un espai per fer ximbombes. Era un home amb barba que després vaig saber que era el nostre estimat Toni Roig, fundador del grup al Mallorca. I clar, aquell home va venir i l'home en Toni li va dir que no has de sonar una cançó. I se va posar a sonar una cançó. No vos podeu imaginar lo bé que sonaven aquelles xeremies. Menys si tindrà rebó l'home en Toni, pensava jo, que som un vago i no hi ha manera de bufar-les. Després l'home en Toni em va dir: Martí, ara sona tu. Jo, a banda que se buidàs el serró, vaig agafar les xeremies i em vaig sonar una de sencera. Després l'home en Toni se'n va anar a cercar ses peix, i mentre ell anava a cercar ses peix, en Toni Roig em va explicar: quan tens el serró ple, has d'empenyar en so braç, en so colze, perquè si no, per buidar-ho. I després, quan torna a estar buit, l'has de tornar a omplir. Que el que era normal, que jo m'acostàs tant, bufar les xeremies, perquè encara no havia agafat la tècnica. Putes, ja m'ho hagués pogut, digue jo, mon, això. I jo, bufa que te bufa, i bufa que te bufa. Bé, després em vaig aconseguir sonar un altre. I fent el que m'havia, o intentant fer el que m'havia explicat en Toni, la cosa ja anava millor. Així era més fàcil. Em vaig sonar una tercera. A partir d'aquell moment, me'n vaig donar compte que l'home en Toni me mirava un poc malament. Quan se'n va anar en Toni Roig, no vos podeu imaginar la passada que me va donar. Com és que avui has tocat tres cançons i els altres dies no pots? Patapam! Com ens ho ha quedat una altra vegada damunt del sofà? Bé, heu de tenir en compte que eren altres temps. Això ja em fa quasi 30 anys i les pedagogies també eren diferents. A partir d'aquell dia vaig començar a aprendre a sonar cançons senceres. Coneixent la tècnica ja era molt més bo de fer. Quan vaig anar un poc més avançat, l'home en Toni mos vengué unes xeremies que havien estat de xeremia de buja, de l'home en Jaume Saleter de Cas Pastor. Aquestes xeremies eren de buja i han de tornar, va dir l'home en Toni. Per jo ha estat un honor, perdó, per jo ha estat un honor sonar aquestes xeremies, ja que entre la neta de l'home en Jaume i mo mare hi havia molt bona relació, en Antònia Pastora, sa tia Antònia. Seguint els meus inicis, quan vaig deixar d'anar a Cala Montoni Campanet i no va de sofrir aquelles tortures de la Montoni, em va començar una altra. Quan arribava a casa, després d'estudiar, cada dia em arribava a les 6, havia de sonar dues cançons. Fins aquí no hi ha cap problema. Jo agafava i me posava a sonar dues cançons. Ara, el que passava és que mo mare, sense saber-ne res de música, sabia el dia que jo tocava bé i el dia que no tocava bé. Com pot ser això? Me demanava jo. Fins que un dia vaig saber que l'home Miquel Pastor, el fill de Xeremier, que hi havia un temps a Buja, tenien una casa en Espuig, que és aquí on viu ara la meva cosina, Joana Pastora, la seva neta. Bé, que aquell home cada dia anava allà a arreglar les gallines. I clar, l'home Miquel se me sentia tocar. Després passava es part a sa tia, i sa tia li passava es part a ma mare. Això, les xeremies... Després d'aquell aprenentatge amb l'home Antoni, vaig anar amb mon pare a sa poble a veure un xeremier que mon pare coneixia, per demanar-li si me podia ensenyar. Era en Tomeu Llargos. Però no ho va voler fer. Però me va donar un molt bon consell. Si vols aprendre a sonar les xeremies, has d'aprendre a xiular. I xiulant les melodies, vaig començar a agafar una mica més de traça en so sonar xeremies. L'home Antoni Van Clank m'havia regalat un casset en cançons de xeremies. Em vaig aprendre unes 5 o 10. I amb aquestes 5 o 10, entre aquestes 5 o 10 cançons, vaig fer la meva primera sortida, que va ser a les festes de l'ermita de Campanet, les festes de les cobres de Campanet que coneixien nosaltres. Allà vaig sonar el dia que tallen espí i l'endemà que el pujaven. I de ser forts vaig estar una setmana malament. Pareixia que s'havia esqueixat les panxes. No passa res, me deia la Montana, jo et ser fort, demà estarà bé. Després vaig sonar uns anys sense parella. Uns altres anys vaig estar sonant en Sotxeremier de Binassalem, amb en Tomeu Massat i en Joan Lladó. I quan estava a punt de deixar-ho, per falta de fobioler, van aparèixer a la meva vida dues persones que en certa manera han marcat la meva vida. Una, la meva dona, el mateix any van aparèixer aquestes dues persones, la meva dona i en Rafael Moll, que ha estat un dels meus dos companys, i això ja em fa 29 anys. Dos anys després, en Bernadí, que no sé per on és,
va començar a sonar a Buja amb un grup de companys seus. Entre ells, hi va començar en Miquel, en Miquelet, que el coneixem nosaltres, i d'això ja en fa 27 anys. Bé, com podeu veure, això d'espoliamor no és una cosa que han inventat avui en dia, que se pensen aquests joves d'avui en dia que ho han inventat tot, no. Nosaltres, xeremiers, ja fa molt d'any que ho tenim, almenys nosaltres. Bé, vull aclarir també que espoliamor és entre en Miquel, en Rafael i jo. La meva dona crec que no entra, que sàpiga jo. A diferència d'en Martí, jo no vaig néixer a la Pobla. Vaig néixer a Buja dins una cisterna com la de Lladà. 10 anys després d'ell, l'any 1982, el darrer divendres d'abril. A casa nostra hi ha tradició de glosadors, però no de músics. Diuen que això de Can Canta ve d'un avantpassat remot que cantaven el cop parroquial. No sé si va o si no va. Suposant que sigui bo, tampoc no sé si ho diuen perquè ho fa bé o perquè no en sabia gens. El que sí vos puc dir és que es predir que era glosador no anava a combats de picats perquè no, de picat perquè no entonava. I jo, cada vegada que he provat de cantar, no he finat mai una nota. Vaig començar a sonar en els 14 anys, l'any 1996. Així que ja ha plegut, oh? Tot va venir perquè un any per Sant Pere vaig quedar embadalit mirant en Martí i en Rafael mentre sonaven. I vaig dir, putes, jo en això també ho puc fer. Clar, sabia que en Bernadí sonava el fobial. I vaig dir, jo què sé, potser aquest home me n'ensenyarà. Res, un dia vaig comparèixer a casa seva i vaig dir, Bernadí, com ho he de fer per sonar el fobial? La qüestió, me'n va regalar un i me va donar un munt de cassets, perquè en aquell temps que anàvem en casset, un munt de cassets així, en gravacions de xeremies. Hi havia coses completament diverses. Xeremies vells, temes de la trobada de Manacó de 85, gravacions casolanes de xeremies novells, sonades d'estrapeu-lo fetes a festes. Me'n record que n'hi havia una de xeremies de Sineu tocant a un Sant Antoni Muro. Escocier del Gaire. I una altra, on hi havia un home que sonava un fobial i una ximbomba en el mateix temps, que any després vaig saber que era en Biel Caragol. Bé, entre moltes altres coses. I llavors em va dir, el dimarts molt bé anar al cine, en el teatre parroquial, de veure-ho i quasi. Veig, i jo, el dimarts de davant, hi vaig comparèixer. Allò era de veure. Bàsicament, 4 replegats que no en sabien i que feien esforços per ajudar-se una a l'altra. Era una qüestió d'ajuda humanitària. Respons. Ni mestres, ni experts, ni entesos, ni res que s'assemblés en tot allò. La veritat, vaig disfrutar. De fet, és una de les, és un dels més bons records que tinc de tot aquest trull, dels inicis, sí. Qualque vegada venia en Martí, me deixava les xeremies i jo començava a bufar, m'esclatava i de 10 vegades nou ni sonaven. Però bé, la qüestió era posar en mi. De tant en tant feien qualque sopar i els estius, perquè en el teatre feia una calorada, anàvem a sonar a Llobí, a una caseta, davall un porxo i feia fresca. Gràcies a en Martí vaig conèixer en Rafael Moll. Me'n record que el primer pic que vaig anar a casa seva me va dir, sap què és això? Un metrònom. Estaria bé que ho emplacis. La veritat és que això d'aprendre a sonar, més o manco, me va retre. Més que res perquè hi passava una animalada d'hores. Entre setmana manco, però els cap de setmana i passar vacances, molt més. Me'n record que el primer estiu que sonava, com que no feia feina, m'hi passava tot el dia, des de matí fins a la vespre. Basta dir-vos que en Antònia Cartera, la veïnada, va dir a ma mare, Joana, podries dir en Miquel que no toques fobial en avadinat, que no m'ho deixa bé, car? Res, que a principi del 2000, més o manco, uns amics que havia fet a Santa Maria me varen demanar si volia fer classes d'iniciació a l'escola de música de Son Lleut. I allà va ser quan vaig conèixer un dels grans mestres que he tingut. N'Andreu David, un xeremia històric.
En aquell moment, ell estava jubilat i tenia una finca en Sestadors i no sé quin cremut d'overs a davant de l'escola de música. Clar, jo en aquell home no el coneixia. I un dia se va presentar allà i me diu: «Troc que sona bé, a quina hora acabes?» Res, que la setmana de davant ja me va esperar en les xeremies de Moses Paula. Llavors, cada punt venia i sonàvem una bona estona. D'aquest home vaig aprendre un caramull de coses. A més d'un bon grapat de sonades que encara avui passant hagut de fer, també tota una manera d'entendre l'instrument i la música. Perquè els xeremies d'un temps no pensaven com el d'avui. Ni per bo que fa a la rítmica, ni a la melodia, ni a la manera d'interpretar la cançó. També vaig fer classes d'iniciació a Lloseta, de vet 6 o 7 anys, una cosa així. De totes maneres, quan vaig entrar a Correus, ja que podia guanyar dos vets d'una altra manera, ho vaig deixar. Més que res perquè, sincerament, això de fer classes no és el meu. O sigui, jo això no m'agradava. L'any 2009 me vaig apuntar a l'Escola de Música de Pollença. De fet, jo no havia anat mai a escola, perquè n'havia pres, així com n'havia pres. Allà hi ensenyava en Pat Toni Rubió, o sigui, en Camarón de les xeremies. I me va donar una altra perspectiva, sobretot del tamborí. Dit a la viada, si sonau a l'antiga, el ritme sempre calca damunt la melodia. De fet, segons els llargos, cada peça té un ritme propi que no és homologable en cap altra de les peces. En Pat Toni, en canvi, me va fer desincrustar el ritme de la melodia. O sigui, me va fer fer un dibuixos en so fobiol en el mateix temps que en so tamborí en fa uns altres de completament distints. O sigui, unes filigranes que m'obligaven a posar cosos. La qüestió que varen ser dos anys completament profitosos. Després d'això, vaig entrar en contacte amb en Tomeu Eloi, de Can Llargo, aquell que no vol ensenyar en Martí. I com aquell que no vol, vaig fer colla amb ell 3 anys. Mor bé amb a casa seva, una vegada o dues a setmana. Heu de pensar que jo en aquell moment ja tenia bastant més de recursos que quan me va a Mont Andreu de Santa Maria. I amb en Tomeu, bàsicament, vaig poder aprofundir en la manera antiga de sonar. Bé, tanmateix, jo el que m'interessa és l'arqueologia musical. I amb aquest home, a més de consolidar una certa interpretació, també vaig poder lligar un caramull de cats. Vos contaré una anècdota bastant curiosa. Ell me xerrava de punts i me deia: «Te sobra un punt, te falta un punt, has de fer aquest punt aquí, has de fer aquest punt allà». I jo, sincerament, no sabia de què me xerrava, perquè ell tampoc no m'ho explicava. L'home me deia: «I ara no ho veus?». I jo, res, que un dia, fuetjant un manual de mètrica grecollatina, ho vaig entendre tot. Els punts de xeremies són els equivalents en els peus de la poesia arcaica. O sigui, són unitats rítmiques que funcionen per un sistema de síl·labes tòniques i àtones. Si heu escoltat en Martí, vos ha dit que al llarg li va dir que per aprendre a sonar havia d'aprendre a silbar. Val. I silbar què és? És precisament això, fer síl·labes, unes més fortes i unes més fluixes. Vull dir, silbar i xerrar és el mateix. D'aquí la qüestió de la mètrica. A més d'això, he sonat amb moltíssima gent, a més d'en Ben Rafael, amb en Vicenç, amb en Jaume de Baró, amb en Toni Artigues, amb en Miquel de Sineu, amb en Pere Martorell, amb en Maria Drobé, ja sigui en Sofó Biova, ja sigui en Set Xeremies. També vaig col·laborar en el grup Arreguinyau de Muró i en el grup Coa Negra de Santa Maria, amb aquest darrer tocant flautes barroques. De totes maneres, jo això de sonar en grups tampoc ha estat mai el meu. Sincerament, a nivell personal. Per jo, fer música consisteix en repetir un repertori tradicional. I de bo que per gust és de sonar enmig de la plaça i fer de moicano. Bé, ara que m'arribé, Martí. Tu
Tu saps qui eren els xeremiers de Buix abans de nosaltres? N'hi havia dos. Un, ho has dit tu, va amb en Jaume Sabater Gamundi, de Cas Pastor. Aquest home sonava les xeremies i diuen que també es fobiava el tamborí. Per bo vist era una persona falaguera, que li agradava la bulla i que li bastava poc per anar a cercar les xeremies i per sort tenir-me de la plaça i fer passar una bona estona a la gent. L'altre era l'amon Pere Alzina Company, de Can Marquès. Son pare de Madapaula de Can Perico i el net de Xutxo, i el predí de Xutxo. Sabem que sonava el fobial i el tamborí. Na Catalina de Can Perico, la seva neta, mos va contar que varen fer colla fins que l'amon Jaume se va morir, que per bo vist va morir bastant jove. I aquest home, o sigui l'amon Pere, des disgust, no va tornar a sonar pus. Saps què representa per jo, Miquel, sonar les xeremies a Buja? És el primer dissabte de maig, el dia de la fira. Són les 7:30 del matí, m'aixeco en qualsevol altre dissabte, però l'emoció és especial. Me vestes qui me'n vaig per amunt. A la plaça hi ha molt de trull. De fons ja se sent cridant Josep. Tu tienes el 25 i tu tienes que col·locar-te en la cuesta! El destorrent ja ho tenen tot preparat. En Bernadí ja té les taules de l'obra cultural a punt. He quedat amb en Miquel per berenar i trempar les xeremies. Quin nervis! És que avui han de sonar la fira. I per primera vegada, després de molts anys, serem una colla de Buja. D'això en deu fer, Miquel, 25 anys. I per ell que va ser, no ho trobes? No, Martí. No deu fer 25 anys. Fa 25 anys. Martinet, enguany, tu i jo fa 25 anys que sonam plegats. Aquestes són les nostres noces de plata. Per jo és i serà sempre un honor i un privilegi sonar les xeremies a Buja. I haver-ho pogut fer amb aquests dos grans amics i companys que estim molt, en Rafael Moll i en Miquel Canta. M'agrada veure la gent contenta quan són les xeremies. Tenc molt de records d'aquests anys tocant xeremies, però si hagués de dia dos, triaria haver pogut acompanyar la meva predina a l'ofici, a l'homenatge al dia de la gent gran, i quan la nostra filla Anna Maria va sonar per primera vegada en nosaltres. Mira, i de jo no vaig poder acompanyar la predina a cercar l'encimada. Però sí que vaig estar molt content quan Anna Maria se va afegir a nosaltres a sonar per Sant Pere. Hem de deixar una mica de llavor, o no? L'avantatge de sonar Buja és que fas fer festa a la gent que estimes, en aquells que coneixes de tota la vida, i que, just per ser d'allà, comparteixes unes arrels i una història. Perquè això de compartir mitologies arriba molt endins. El desavantatge és que tothom sap de quin peu te causes. El guapo de ser xeremier és que surts enmig quan la gent s'ho passa bé, quan estan despreocupats i no pensen en els problemes quotidians. En aquest moment tenen una altra mirada, que no és la de cada dia. Mos conten anècdotes i coverbos que en una altra ocasió segurament no mos contarien. Mos fan partícips de les seves alegries i de les seves estones de fer felicitat. I moltes vegades tenen qualque detall especial en nosaltres. Com per exemple, sempre ho té en Joan Cantó. Bé, per acabar aquest pregó, volem donar les gràcies a l'Obra Cultural per haver pensat en nosaltres. Saca, per aquest espai tan acollidor que mos du tant de records. A la tia Antònia i a la Catalina Pasqual per haver-nos donat la informació, facilitat tota aquesta informació de xeremies que hi havia abans de nosaltres aquí a Buja. A la Juana Mari, per totes les fotos que mos ha cedit de reportatge. Vull agrair als meus pares, mamà i mon pare aquí bones, per la insistència a que aprengués a sonar xeremies. A en Rafael Moll, gran amic i home de molta paciència, que mos ha ensenyat a estimar aquests instruments. En en Bernadí, per haver tingut la iniciativa d'ensenyar a sonar xeremies a Buja, que jo crec que si no hagués estat per ell, potser en Miquel no tocaria. A la meva dona, en Cati, i a la meva cunyada, Anna Maria, per ajudar-nos a la preparació del pregó, i també, d'una manera especial, voldria agrair a en Rafael Moll i a en Miquel Canta tot l'esforç que han fet perquè jo fos un bon xeremier en tots els aspectes,
però sobretot agrair a la vida que mos hagi posat, que les hagi posat en el meu camí com a companys i amics. I també a tots vosaltres. Tanmateix, nosaltres sonem per vosaltres. Si els xeremiers són imprescindibles per la festa, per descomptat, vosaltres també ho sou. Així que moltes gràcies, Buja, per deixar-nos formar part del vostre cor. Ara ve el bon. Fet amb tot l'enteniment, el pregó ha acabat aquí. Gràcies a tots per venir, hem passat un bon moment. I encara que digueu no, nosaltres vivim sense permisos. I per fer-vos més feliços, sonarem una cançó. Bueno, després d'aquest fantàstic pregó, poques coses se poden dir. Tenim un petit present per a vosaltres, de l'obra, i després pujarem tots... ho guardaré, pujarem tots a dalt i ho profarem. Hi ha un poc de vi i un poc de menjua. Un momentet. Hola. Gracias.